Anem a aprendre més sobre el subjecte i el predicat. En una oració distingim el subjecte i el predicat. Però, com els podem diferenciar? El subjecte ens explica qui fa l'acció. El gat, tranquil, menja ratolins. Qui menja? El gat tranquil. El nucli és la part important. En aquesta frase és el gat. L'elefant camina per l'herba. Qui camina? L'elefant. I el nucli és l'elefant. El predicat té un verb i ens explica quina acció fa el subjecte. El bussejador neda de pressa. Què fa? Neda de pressa. El nucli és neda. El nen menja sopa. Què fa el nen? Menja sopa. El nucli és menja. Com analitzem una oració? Primer, busquem el verb. La Carla beu aigua freda. El verb és beu. 2. Busquem el subjecte. Qui beu aigua? La Carla. 3. Busquem el predicat. Beu aigua freda. Per tant, aquesta oració té dues parts. El subjecte, la Carla, amb el seu nucli, Carla, i el predicat, beu aigua freda, i amb el seu nucli, beu. Hem repassat el subjecte i el predicat. Si vols veure més vídeos, subscriu-te a Aprèn Més.